El casal Maria d'Olot es va emplenar ahir dissabte al vespre de gom a gom en prop de 300 persones en la presentació del diccionari biogràfic d'Olot de Josep Maria Canals, una obra on es recull un miler de biografies d'olotins i olotines. Durant anys, Canals s'ha dedicat a recopilar aquest material que ara veurà la llum. En l'acte de presentació varen intervenir l'escriptor Domènec Moli i l'autora del diccionari biogràfic de l'Alt Empordà, Inés Pedrosa, a més de l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, i el mateix autor. El grup Xantra, format per Àngels Girona, Maria Cull de Carrera i Marc Busquets, varen realitzar un petit concert amb cançons olotines, i els rapsodes Margarida Arau i Josep Casellas varen recitar poemes d'autors locals.